El projecte comunitari Som Torre Romeu ha posat en marxa la iniciativa Joves de la Serra amb la finalitat de millorar la inserció sociolaboral del col·lectiu jove de Torre Romeu. Aquest programa formatiu és per a tots els joves del barri que han quedat fora del sistema educatiu i laboral i vulguin reincorporar-se al mercat laboral i augmentar així les seves possibilitats de trobar feina. Es dirigeix principalment a joves que no hagin obtingut el títol de l'ESO i tampoc hagin cursat cap cicle formatiu. L'objectiu és ajudar aquest alumnat que s'ha desvinculat completament de la part acadèmica i de la formació, trobar un camí per reinsertar-se laboralment i creiem que sense la nostra ajuda és difícil que per si sols ho puguin aconseguir i per això hem decidit muntar aquesta experiència. El programa es donarà per finalitzat aquest mateix gener. El Servei Municipal de Salut Comunitària desenvolupa la part d'habilitats socials i gestió emocional per treballar conceptes com l'autoestima, la comunicació, la gestió de conflictes, entre d'altres. La finalitat d'aquesta xarxa és l'enfortiment als vincles socials i el desenvolupament de les condicions de vida del veïnat.